Vivim moments de confusió. L'economia s'enfonsa. Els volcans esclaten. El Jordi Hereu és alcalde. És molt estrany, oi? Sabeu qui hi ha al darrere? Farmacèutiques us volen enganyar. Farmacèutiques us volen enganyar. Farmacèutiques us volen enganyar. Mare meva, mare meva, ja el convenç sense pregar. Fugiu, germans, només busquen beneficis. Sí, oh sí, oh sí. No, no, no és conya. Mireu quina hora és. I el convenç sense fregar. A veure si us penseu que això es neteja sol. Per tenir la consciència neta, abans hem de tenir la casa neta. I want you, refill! I need a na-na-na.